La simetria de la membrana. La membrana plasmàtica és asimètrica. Això significa que té estructures diferents a cada capa. Una d'aquestes estructures és el glicocàlid. El glicocàlid està format per sucres que s'uneixen a proteïnes de la membrana externa. Així, aquesta estructura només es presenta a la membrana externa, contribuint a la simetria de la membrana. Com podem veure a les microfotografies, el glicocàlid forma una estructura que es situa cap a l'exterior de la membrana. En aquest cas, tenim un exemple de glicocàlids a bacteris en primer lloc i en segon lloc tenim microfotografies que es corresponen al glicocàlid de cèl·lules epitelials.